Ei, què passa? Bueno, ja som aquí, un vídeo més, una setmana més. Què tal, com esteu? Bueno, què tal, com esteu? Si no em podeu respondre. Home, a veure, la veritat és que si ara algú d'aquí sonés un molt bé, com estàs tu? Jo em cago viu. Bé, avui vinc a parlar d'una coseta que em venia molt de gust sentar-me aquí i fer una petita reflexió sobre tot això. I és que avui deixarem una miqueta de banda tot el que són recomanacions, estrenes, etc. perquè em ve molt de gust parlar sobre com les plataformes estan canviant i crec que estem anant cada vegada a pitjor. Està canviant molt el nostre consum d'audiovisual, sobretot amb el tema de les sèries. Ara ho extendrem una miqueta més, això, i de retruc també les pel·lícules, i crec que no anem pel bon camí i que es pot estar cremant una miqueta tot això. Mira, començaré explicant-vos com m'ha vingut aquest pensament al cap. Jo aquesta setmana volia fer un vídeo parlant sobre que la setmana passada es va confirmar les dates d'estrena de la quarta temporada de Stranger Things. A més van treure uns pòsters que igual us estic posant per aquí davant ara mateix, no ho sé, ja ho faré després al Pol del futur. És el seu problema, el que estigui editant això és el seu problema. Doncs ens hem posat d'acord jo i el Pol del futur, haureu vist aquests pòsters, i a l'hora de mirar d'anar a fer un vídeo analitzant-los, etc, vaig pensar, ostres, és que no te'n recordes de res del que va passar l'anterior temporada, i estem parlant d'una sèrie que a mi m'ha marcat, coi, que no es veu gaire perquè sempre ho tapo amb el meu cabolo, però tinc un pòster de Stranger Things. Vull dir que és una sèrie que m'agrada molt, que la primera temporada em va obsessionar bastant i fins i tot em vaig acabar comprant un còmic que explicava una historieta bastant interessant i que de fet us recomano molt, que és aquesta. Bueno, no sé, no és ben bé un còmic, potser és un llibre il·lustrat, gent purista d'aquest món, perdoneu-me. S'han tret diverses cosetes sobre Stranger Things que, sincerament, es veu d'una hora lluny, que és per fer pasta i ja està. Però en canvi aquest em va semblar molt interessant perquè explica la història d'en Will, de tot el que li passa a la primera temporada mentre està a l'Upside Down, cosa que em sembla molt interessant i que porta alguna cosa, porta informació important a la història, perquè tot això no ho arribem a veure mai a la sèrie. Doncs això, que si algun dia el veieu por ahí, que sapigueu que està bastant bé, jo us ho recomano si us agraden aquest tipus de cosetes i que dona informació bastant xula. Doncs això, arrel de no recordar com anaven les coses a l'última temporada, vaig pensar, clar, és que fa l'hòstia que van estrenar l'anterior temporada. I sí, sóc conscient que pel mig hi ha hagut el coronavirus, però crec que el problema real és un altre. Crec que el problema real és que, en contra de com es feien abans les coses, perquè evidentment no hi havia les plataformes, es feien moltíssimes menys produccions, no hi havia tanta moda de sèries, i per molt temps que passés entre una temporada i una altra, que per lo general, o com a mínim jo no ho recordo tan així, no passava tant de temps, és que entremig hem vist 70.000 coses més que ens hem menjat una mica a moda McDonald's, no? És a dir, hi ha tantíssimes sèries, i posaré d'exemple Netflix perquè és el que ho fa de forma més descarada i és probablement la plataforma més gran i la que més gent consumim, però pot ser extrapolable a moltes de les altres plataformes. I és que funcionen així, treuen mil i una coses aprofitant el tirón que ara mateix tenen les plataformes de streaming perquè estem tots allà enganxadíssims i ens saturen. Tinc la sensació que ens estan començant a cremar. Jo m'estic començant a sentir una mica cremat, repeteixo, entenc que la meva situació és diferent perquè jo intento estar pendent de tot, etc, i no tothom té aquesta obsessió per veure-ho tot. I crec que aquesta allau de contingut, on ens estan constantment bombardejant amb pel·lícules, amb sèries que saben perfectament que no són res de l'altre món, que probablement acabaran en una temporada i ja està, ja s'han acostumat des de fa molt de temps a fer finals que o pots seguir-los o no i ja està, i es curen en salut d'aquesta manera, si té èxit la seguim, i si no, doncs no, i allà es queda. Penso que en el fons pot ser perjudicial tant per nosaltres com a consumidors com per ells com a productors d'aquests productes. M'haig de comprar un diccionari. Crec que d'alguna manera això també ha fet que, i això ho he comentat alguna altra vegada, crec que les sèries, per molt èxit que tinguin, com pot ser doncs, el recent èxit del Joc del Calamar, que potser va ser el més gros que hem tingut l'últim any, o l'èxit que és Stranger Things, que és una de les grans produccions que ha fet Netflix des dels seus inicis. Ho acaba empatant moltíssim en el seu moment, tothom ho mira, fan molts calés, treuen marxandatge, fan pasta, molt bé, perfecte. Però ja està, es queda així la cosa, no duren per tota la vida, és a dir, són com una cosa d'usar i tirar, no? Com les càmeres d'abans, no? Que anaves d'excursió, feies les fotos, revelaves i au, a la basura. És que tinc la sensació com que, per exemple, d'aquí 20-25 anys no estarem recuperant cap d'aquestes sèries, com a molt una o dues, i mira que se n'estan fent, i al final a vegades menys és més, i en aquest cas estan anant a més, a fer coses sense pensar si continuarà o no. Ho provem, si té èxit perfecte, i si no, no. I com que ara tenen èxit les sèries, doncs agafem alguna que és simplement una pel·li llarga i fem una minisèrie i allarguem les coses a més no poder. Fa ben poquet vaig estar veient Pam and Tommy, una sèrie de Disney Plus que parla sobre la història que van viure Tommy Lee i Pamela Anderson, que van ser parella
finals dels 80, principis dels 90, no estic molt segur. Això li haureu de preguntar al meu company de Contrapicats, Víctor Passaneu, que és el màxim entès en nostàlgia dels anys 80 i 90. I no puc no dir-ho perquè si no s'enfadarà, és el màxim fan, el fan número 1 de la Pamela Anderson. Doncs això, ara igual em cauen hòsties per part d'en Víctor, però vaig estar veient la sèrie i vaig tenir constantment la sensació de feu una pel·li d'això, no feu una sèrie. Perquè igual jo entenc que ara la sèrie es tiren molt i ells diuen, bueno, doncs donem-li una sèrie a la gent. Però el primer episodi és que està estirat per tot arreu. Què en penseu vosaltres? Qui l'hagi vist, sisplau, que m'ho deixi comentaris. A mi m'ha donat la sensació que estava estirat a més no poder. En canvi, en format de pel·lícula, el primer episodi, en 5 minuts ho tens fet. És que literalment en 5 minuts ho tenies fet. I trobo que es van allargant les coses, llavors hi ha molts productes que tenen molt de potencial, com aquesta sèrie, crec que el té, i perquè hi ha moments molt bons i la història és bona i se'n pot treure molt de suc, però clar, com que l'han volgut encursetar en format sèrie, no sé, hi ha hagut escenes que m'han semblat infumables. I ostres, és que és collonut que des de casa podem veure tantíssimes pel·lícules, tantíssimes sèries, al final és cultura, però de la mateixa manera que ho veiem amb la indústria de la música, estan transformant aquesta cultura en negoci. Negoci ho ha sigut tota la vida, no? Però estan transformant aquesta cultura en un negoci encara més ràpid, encara més fast food, que a tots ens agrada de tant en tant veure alguna cosa que no tingui cap fons, és a dir, tots hem vist algun capítol d'Élite, no ens enganyem, tots hem vist algun capítol d'Élite. I està bé que hi sigui també, però crec que de la manera en què s'estan fent les produccions, de la manera en què s'estrenen les coses i de cop un divendres, te fiquen 5 sèries. I la setmana següent, 5 més. I vas tot boig, perquè al final veus alguna cosa que està molt guapa, com per exemple Stranger Things, com us deia, que a mi m'encanta, però al final acabes veient alguna cosa que t'agrada molt, i m'ha passat diverses vegades, i després passa un temps i no te recordes perquè has vist 70 sèries més, que algunes les han deixat a mitges i no les continuaran, i és un despropòsit. Heu tingut vosaltres aquesta sensació alguna vegada? O sóc jo aquí que m'estic fent una olla mental increïble? M'encantaria que m'ho deixéssiu a comentaris si esteu veient aquest vídeo pel canal de YouTube, i si no, doncs mira, us deixo les meves xarxes socials per aquí, em podeu deixar un comentari, em podeu obrir per privat, a mi m'encanta xerrar amb vosaltres, sempre que em pregunteu, doncs, quan s'estrena tal cosa, o què en penses d'això? M'encanta parlar amb vosaltres, de debò. O també passa amb les pel·lícules, perquè estem parlant molt de les sèries, i tant l'any passat com aquest, per exemple, torno a repetir, a Netflix, perquè sé que és la que té la majoria de gent, s'han estrenat pel·lícules que han estat nominades als Oscars, estan allà i no en parla ningú. L'any passat van estar nominades Mank i The Trial of the Chicago 7, que estan a Netflix. Ja no surten en el feed, és a dir, ja estan allà, ja va passar, i només tenen un any aquestes pel·lícules, i són bones pel·lícules. O aquest any, que també n'hi ha 5 o 6 que estan a Netflix, que estan nominades en alguna categoria dels Oscars, i sí, fins que arribin als Oscars, doncs segurament aniran sortint, i després ja està a lo següent. No sé, em fa molta pena que la data de caducitat d'aquests productes, de pel·lícules i de sèries, sigui tan absolutament curt. Em recorda moltíssim, i ho dic una altra vegada, a la indústria de la música, doncs amb tot el rotllo del trap i del reggaeton, que, ei, zero alliçonador aquí, que una altra vegada més, igual que alguna vegada m'he vist capítols d'Élite, doncs jo també de tant en tant escolto alguna cançó de trap o de reggaeton de festa i poso el cul a terra, no passa res. Però em fa pena, em fa molta pena que ja no hi hagi pel·lícules entre cometes mítiques, o que el seu recorregut sigui molt més llarg en anys, i al final doncs simplement estiguem supeditats a un algoritme que l'únic que vol és que consumeixis coses, que t'estiguis moltes hores. Si t'ha de recomanar merdes, et recomanarà merdes, i si ha d'amagar certs productes perquè apareixin altres productes que els ha produït, per exemple, Netflix mateix, i deixar-te d'aparèixer una bona pel·lícula, tot i que tingui un percentatge molt alt de similitud dels teus gustos, però a Netflix li interessa més que miris el que realment ells han produït perquè és el que s'han gastat diners, doncs t'ho foten allà davant i ja està. Per tant, des d'aquí m'agradaria dir-vos, i jo això és una que estic començant a intentar integrar, i és no fer gaire cas a l'algoritme i a les coses que et surten recomanades. Ser una mica més proactiu, buscar una mica més el contingut que hi ha a la plataforma que tinguis i veure tu el que et ve de gust, no que et digui Netflix el que has de veure. I digue-li tonto al xaval, per això crec que tots els vídeos que faig jo i tot el contingut que faig per xarxes, doncs val molt per això, perquè jo no sóc un algoritme, jo simplement et dic el que hi ha, d'alguna manera et defineixo més o menys doncs la sinopsi de cada pel·lícula, de cada sèrie, o fins i tot puc fer algun vídeo parlant d'alguna pel·li o d'alguna sèrie ja més detalladament, i a mi m'és igual si a tu t'agrada la ficció o no, perquè igual tinc un vídeo que parla d'una pel·lícula de ficció i un altre no, i et recomano coses que potser no saps que hi són, com per exemple els vídeos que faig de joies amagades, que mira, te'n deixo un per aquí per si t'interessa, ja que amb aquests vídeos doncs recomano
pel·lícules que no surten recomanades al principi però que estan allà i que nosaltres també estem pagant la subscripció per aquestes pel·lícules i per aquestes sèries. Doncs això, humilitat fora, crec que el contingut que faig pot anar molt bé per això, per mirar de descobrir coses que Netflix potser no ens recomanarà perquè no li interessa tant, tot i tenir-ho en una plataforma que tu estàs pagant. És a dir, ells no volen oferir-te tot el seu contingut. Ells volen que paguis cada mes, que miris allà a les màximes hores possibles i que miris el que ells volen que miris. Així que només em queda dir-vos una cosa. Aquí teniu les meves xarxes socials, ja ho sabeu, seguiu-me, que en allà, doncs, per exemple, els divendres sempre faig un petit vídeo d'1 minutet i mig dient tot el que s'estrena aquell cap de setmana. Si has arribat fins aquí i t'ha agradat el vídeo, doncs, com sempre, ja ho saps, deixa't un bon like o subscriu-te al canal si vols donar tot el suport hagut i per haver al contingut en català a YouTube. I jo crec que m'he quedat bastant a gust, tenia moltes ganes de parlar sobre això, de treure'm una mica de sobre aquesta opinió, i el que més d'en ve de gust és que em torneu la vostra opinió, ja sigui per xarxes, deixant un comentari a vídeo a YouTube, el que sigui. Jo us escoltaré, tinc moltes ganes de xerrar amb vosaltres. Res, ens veiem a la propera. Vinga, ciao!